sabeu, l'any passat no es va poder fer i aquest any hem arrencat amb moltes ganes. Hem pogut fer-la malgrat totes les circumstàncies actuals. Hem marcat tot un circuit perquè la gent pugui seguir un mateix sentit. Tothom està respectant superbé la normativa, tothom va amb la mascareta. Vull dir que està anant molt bé, molt bé. Sí que hem notat la diferència dels anys anteriors, que la gent ha vingut una mica més d'hora de l'habitual, però a part d'això estem disfrutant molt de la jornada. Faig cistells artesanalment, llavors aquí mentre venc la parada i això, vaig fent, vull dir, aprofito i vaig fent el cistell. No sé, és una cosa totalment natural i cada cop més la gent aposta per l'artesania i les coses naturals i que reciclables, vull dir que en comptes d'anar amb una bossa al bosc, doncs amb el cistell. I'm lost in my dreams, I'm lost in my dreams. I don't wanna wake up, I don't. Més la pedra que s'espera. Ja no vull ser més el peix a la paix. Vaig deixar caure una làgrima en l'arena. Al final tot va de dalle, tu cuerpo alegria, ma. Érem com palmeres aguantant el temporal. Tots els pors que ens van buidar ens omplien de demà. Érem l'horitzó i les ganes que anés tot bé. Érem com vaixells de paper. I don't wanna wake up, 'cause I'm lost in my dreams, I'm lost in my dreams. De Tordera, ja hem vist en uns programes que tinc, que hi havia aquesta fira, no l'havíem vist mai, i han vingut i hem quedat sorpresos, pel tipus de poble, de parades, l'ambient que hi ha, molt bé. Després hem anat a fer el tastet, molt ben muntat, un tastet fantàstic. 4 euros i tota la cassoleta, els bolets, el vi, el pa, els coberts, què més vols? Vull dir, heu fet una festa fantàstica, I ara anirem a dinar allà a Can Rafel. Can Rafel anirem a dinar. Que haurem de fer propaganda. Sembla que tinc temps d'escoltar com tu i tu, i tu faríeu millor. Fas trampes, vas donant la culpa als altres, però saps que si no la cagues no avances, i és per això que tant t'encalles i et falles a tu. Fas trampes, vas donant la culpa als altres, però saps que si no la cagues no avances, i és per això que tant t'encalles i et falles a tu. Hi ha molt ambient després de tots aquests anys que hem estat amb la pandèmia. Estem molt contents de que podem tenir tot el recolzament del públic. En aquests moments és una hora en què ja ho veieu, estem plens de gent satisfeta i no com amb d'altres fires que ha passat, que estaven una mica encantats, que no acabaven de tirar. Aquí sí, ja ens coneixen, és la número 23 de la fira i això hi fa molt. Som pocs a ceba, però molt trempats. Tots els col·laboradors, que tots som associats lliurements i voluntaris, posem tot el bo que sabem perquè
els productes que oferim al públic siguin naturals, de quilòmetre zero i ecològics. Appelle-moi le jour et l'année. Appelle-moi le temps qu'il faisait. Et si j'ai oublié, tu peux me secouer. Et s'il me prend l'envie de m'en aller, enferme-moi et jette la clé. En piqûre de rappel, dis comment je m'appelle. Jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris. Rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Hem fet cada any, hi ha les activitats infantils, que hi ha tallers de manualitats de tot tipus. Després tenim els artesans, que també estan al carrer de dalt fent demostracions amb artesania. Tenim alimentació, que també s'han animat a venir. Bueno, una mica com tots els altres anys. La veritat és que hi ha hagut molt bona rebuda i tothom s'hi ha volgut apuntar aquest any també. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris. Rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Si jamais j'oublie les gens